Primas tuté de 16 menors víctimes d'explotació sexual, 15 nines i un nin, però excepcionalment i per protegir-les no totes viuen en algun dels seus 30 centres d'acollida propis o concertats que tenen a l'illa. L'atleta de 13 anys que va ser presumptament violada per un grup de joves la passada nit de Nadal ha demanat ser traslladada a un centre de la península. Així ho ha confirmat el president de l'IMAS al programa Els Dematins. De hecho, actualmente tenemos a dos chicas que están en la península por este tipo de circumstancias y es una medida que ya están valorando los técnicos, que nosotros también hemos propuesto. L'IMAS tutela actualment 359 menors. Quan detecten un possible cas d'explotació sexual, els educadors elaboren un informe, ofereixen ajuda psicològica a les víctimes i es posen en coneixement de la Fiscalia de Menors, la Policia Nacional o la Guàrdia Civil. Des de 2016, l'IMAS forma part d'una comissió interinstitucional amb el govern i els cossos i forces de seguretat. Dimecres es reuniran al Consell de Mallorca per avaluar la situació. L'objectiu de la col·laboració és combatre aquesta xacra. Incluso en los últimos meses se ha acelerado muchísimo esa colaboración. De hecho, un ejemplo es que fuimos noticia el 23 de diciembre por un caso de un explotador sexual alemán en el cual, pues gracias a la colaboración de l'IMAS con Guàrdia Civil, pues se pudo detener. També diuen fan feina amb la policia per evitar que els menors surtin dels centres d'acollida sense autorització. Arran del cas de la violació grupal del dia 24 de desembre, el Partit Popular ha demanat la compareixença de la consellera Fina Santiago i el president de l'IMAS. Vox ha anunciat que sol·licitarà visitar els pisos tutelats i els centres de menors.